Vicenç Salvador és catedràtic de Filologia Catalana i actualment professor emèrit de la Universitat Jaume I de Castelló. La seva investigació s'ha centrat principalment en l'anàlisi del discurs, discurs polític, científic, divulgatiu i literari, i en la literatura catalana contemporània al País Valencià. Joan Fuster, Vicent Andrés Estellés, Josep Lozano, Joan Francesc Mira, Carmelina Sánchez Cotillas, etcètera ha dirigit 25 tesis doctorals sobre aquestes temàtiques. He dit 25. Darrerament, ha treballat sobre temes transversals, l'envelliment, la ludopatia, les professions sanitàries o catàstrofes planetàries, com són el canvi climàtic o la pandèmia de la Covid-19. Bon dia, el fragment que acaba de llegir és el currículum que envia Vicent per a ser presentat així si en les jornades Carmelina Sánchez Cotillas. I això és un clàssic, que qui més té per a mostrar més humil és a l'hora d'aportar un pessiguer de res. No? Perquè, Déu meu, presentar-se així Vicent, quan Vicent, no ho sé, és l'autor d'un poemari que es diu Argiles ja l'any 1980, no?, i ha guanyat tots els premis del món, és un dels grans intel·lectuals. Això de dir de passar de 25 tesis doctorals vol dir que és una de les persones que, d'una manera més decisiva, per a bé i per a malament, jo crec que per a bé, ha condicionat una escola d'entendre i analitzar la literatura en el nostre context, no? en, en l'àmbit universitari i més enllà. Jo ara m'emborratxaria i necessitaria la mitja hora disponible per a parlar-vos de Vicent. No ho faré, no? Per, coses perquè venim a escoltar a Vicent. I, i me el compromís d'haver de presentar jo Vicent i faré una picardia. Deixaré que sigui a Carmelina qui presenta Vicent. en un dels textos que ara ja és públic des de nit, eh? que és aquella semblança que va fer allà en la dècada dels 80 sobre Vicent Salvador. Cita Carmelina. Per tota l'obra de Vicent Salvador, estem en els 80, eh? batega i sura l'amor. L'amor és el gran personatge, l'argument i el desenllaç dels seus poemes. Clar, el presenta com a poeta. Uns poemes escrits en un llenguatge senzill i obert, sense cap intimisme, pels que planeja també el tema de la mort. En el llibre Argiles, aquell de l'any 80, hi ha un poema com un ocell caigut, cita Vicent, eh, Carmelina, com un ocell caigut entre les mans escalfe el teu record. Diu que quasi es pala de tan bellíssim, diu Carmelina. Obert al diàleg, rememora i ens conta Vicent Salvador els seus records d'infant, els amors passats o els amors presents, les coses senzilles que tots tenim o vam tindre alguna vegada a tocar mà. No sé per què m'ha vingut al cap, llegint els poemes de Vicent Salvador, aquells altres versos del gran poeta Salvat Papaseit. No s'assemblen, ni, ni crec que tinguin cap lligam, però jo ara els he tornat a recordar, llegint Vicent. Argiles és un llibre clar, lluminós, mediterrani, un llibre ple de lirisme comunicatiu. Els poemes de Ritual de Cendra, és un llibre de l'any següent, de l'any 1981, han passat uns pocs anys, doncs els poemes de Ritual de Cendra, llibre guanyador de Sant Jordi 81, patrocinat per l'Ajuntament de València, continuen i extremen la qualitat i les qualitats dels altres. Podria dir-se que són versos més quallats, més fets, com si en el moment d'escriure'ls hagués tingut present algun compromís amb ell mateix. El compromís de la perfecció. Tanmateix, aquell lirisme clar, ingenu, si voleu, ara el barreja amb un realisme que va fent-se més i més palès tal com anem passant els fulls del llibre. Alegrem el cor, perquè ha nascut un poeta. Escrivia Carmelina, eh?, anys 80. El poeta, any 81, parlem de... Això fa fer edat, 40 anys, no? El, que són res. El poeta va donar plaç al seu dia al professor, al filòleg, a l'analista del discurs, a l'investigador, a l'erudit, al mestre. Però hi va romandre aquelles pensellades que portava Carmelina. Jo crec que ha, ha romàs l'amor, eh, l'amor al coneixement i l'amor als altres, allò que apuntava del llenguatge senzill i obert, no? d'una prosa després ja no poètica sinó acadèmica, marca de la casa, que sempre m'ha semblat que és com, com el mocador de seda que, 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 que llisca per l'interior de la vareta d'un prestidigitador. No? I la intel·ligència clara, lluminosa, efectivament mediterrània, del nostre mestre de la comunicació. Passats els anys, crec que va ser el 2013, eh, uh, el deixeble, perquè una de les 25 tesis me, la conec bé, <laughs> que dirigí Vicent, doncs va tindre l'honor de poder fer d'editor. Eh? I vaig editar en l'Institut de la Cantí de Cultura, Juan Gil Albert, un dels molts llibres que ara no citaré, que es dia Figures i esbossos. I ara que s'ha apuntat a tot això de la Santíssima Trinitat, no? esmentava Irene, de, de del cànon, no? és un llibre que ja en la coberta n'hi ja, el, el Manel Rodríguez, no? que acabava de faltar, però ja el retrat d'Enric de, Valor, de Joan Fuster, de Vicent Andrés Estellés i de Carmelina. No? I a més, és molt, molt visible la coberta perquè la coberta són la composició de les cinc fotografies dels cinc autors estudiats. I, i, i jo crec que això era una manera de dir um, aquell pòquer eh, és el que, el que millor representa els estudis contemporanis. No? Allí, Vicent va donar eixida a, a un treball que es va presentar així, on estem ara mateix, eh? l'any 2010, en el curs Carmelina Sánchez Cotillas, matèria de memòria, que va tindre lloc a a més orientada a la sala Cavallà, efectivament, doncs, doncs va haver l'embrió d'aquella aportació fonamental, decisiva per al coneixement de Carmelina, que de més a més va ser per reconeguda amb el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians en l'especialitat d'assaig aquell mateix any 2013. Xica, hem vingut a escoltar Vicent Salvador, doncs títol de la ponència, la mirada literària de Carmelina Sánchez Cotillas. Vicent Salvador. Bueno, es nota que és un bon deixeble i que damunt eh, se li va puntuar bé aquella tesi doctoral que va dirigir. Però vaja, jo pensava que era la jornada de Carmelina Sánchez Cutillas, no de Vicent Salvador. El, el text que, que diu, eh, per cert, una anotació, Manuel eh, Manel Rodríguez no va morir, és Manel García Grau. Manel García Castelló Manel és un gran poeta, eh, però no té res a veure. Mas el García sí. Grau és el que ve en el llibre, però com he trabocat el... Sí, sí, sí. Sí, home, el llibre és teu, tu ho has de saber, home. Sí. En figures i albossos és Manel García Grau. No? Sí, el que apareix allà. Això. Bé, eh, jo tinc un text escrit i publicat ja, que això no és habitual, la mirada literària de Carmelina. Eh, per tant, com que està publicat i ja el podeu llegir, no sé, intentaré, és una situació un poquet estranya perquè normalment se fa al revés, un parla i després eh, repensa el que ha dit i, i ho escriu per a la publicació. Llegiré alguns fragments i sobretot el que faré és continuar la, eh, la taula redona d'abans, que m'ha semblat molt interessant perquè normalment les taules redones són justa posició de ponències eh, i, per tant, un poc avorrit i un poc innecessari. Però així hi ha hagut moviment, hi ha hagut des de la taula i des del públic s'han suscitat temes. Tot això és molt interessant no? i és més viu. Eh, per tant, jo ara després participaré en, la, en, la, en el debat d'abans amb algunes reflexions que he fet mentre us pues, escoltava. Però sí que vull dir alguns fragments. Per exemple, al principi. De cap manera em considero autoritzat a fer aportacions de primera mà sobre la biografia de Carmelina Sánchez Cotillas, ja que personalment la vaig tractar molt poc. De fet, eh, m'encanta quan els familiars, com avui el, el fill, pues, eh, aporten dades, perquè és, és necessari, és curiós, la visió des d'alguns de, de que han estat a prop, encara que no siguin estudiosos de la, de la literatura, que jo sàpia. Eh, diu, de què serà primeries dels anys 80 havíem estrenat Autonomia feia pocs anys ella que avançava per la cinquantena, era la meva percepció quan hem sabut que, que la data de naixement és, jo no ho sabia al moment d'escriure això eh? ella que avançava per la cinquantena, devia estar molt avançada havia gaudit de la bona acollida editorial de Matèria de Bretanya rere uns anys de discreta difusió de la seva poesia Després de l'acte aquell, vam tornar a València en el meu cotxe, ja de nit, amb alguna altra persona que no sabria identificar ara. I la xerrada va sorgir espontània, dins del cotxe. Eh? Sobre el moment literari d'aleshores, sobre la llengua, la història medieval i fins i tot una mica de política. Era imprescindible per a comentar la conjuntura cultural valenciana. La vaig percebre com una dama culta, refinada, i alhora fumadora empedreïda, cigarrers sense filtre, Chesterfield, si no recorde malament, que perfumaven l'interior del vehicle. Això ara estaria prohibit, però en aquell moment no. I també una dona perspicaz, dotada d'un sentit viu de la ironia. Les deixava caure com qui no vol la cosa, amb una mirada clara i un somriure burleta de xiqueta rebel. No podia ser de vegades el diminutiu amb què tots l'anomenaven Carmelina. Més tard, quan vaig voler incloure aquella joieta narrativa que és matèria de Bretanya en la col·lecció que jo dirigia aleshores en l'Aitre 3 i 4, l'Estel, ella va preferir que el llibre continuara publicant-se en el format de l'edició original, aquella fotografia color sèpia de la coberta com a fragment de l'àlbum familiar i sense l'aparat didàctic que els llibres de la col·lecció L'Estel afegien els textos. Per a ella primava l'estètica, sense dubte. I tanmateix, el llibret, malgrat no haver estat dins d'una col·lecció que anava eh, dedicada als, als instituts, sobretot, el llibret va assolir igualment un èxit comercial, fins on aquests mots no siguen mera hipèrbole quan s'apliquen a les circumstàncies editorials d'aleshores. Des de la seva aparició el 1976, havia estat lectura saborosa per a un públic extens i variat, molt en particular per a la professora de col·legis i instituts. Funcionaria també, gràcies a la introducció del valencià a l'ensenyament, com a aliment literari en diferents trams del currículum escolar per a aquesta mena de lectors captius que són els alumnes. M'agrada parlar dels lectors captius perquè, naturalment, no s'arriba directament, sinó que ve filtrat per, i manipulat, entre cometes i amb tota la millor intenció, evidentment, per part de, del professorat. En aquest sentit, va complir un paper d'apostolat no gens més preable per a l'educació lingüística i literària de diverses generacions. Però, això sí, sense perdre l'encant d'una coberta deliciosa al·lusiva als records familiars. El mercat bibliogràfic per a un públic escolar o juvenil ha anat canviant en diversos aspectes i també han evolucionat les estètiques del llibre com a objecte físic i cultural. Però l'obreta de Carmelina va mantenir incòlume la seva personalitat bibliogràfica, fidel al seu origen. Bé, aquesta és la part més biogràfica, no? Però eh, volia comentar, com he dit, eh, a partir de les intervencions d'abans, eh, la idea que mm, la literatura, eh, jo crec que, que du a escrit eh, el prefix poli, que nosaltres ja veurem policia eh? la literatura eh, es mou en un context polièdric i eh, avui ha sorgit tot això, no? el per què les circumstàncies biogràfiques el, el silenci de la crítica la, la ràbia fins i tot d'ella de no poder eh, publicar en alguns, en alguns moments de no ser, i que hagueren de dir d'anar a la llibreria vell a comprar llibres enviats pel, pel seu home no? com a, a els empleats és molt curiós. No? Eh, bueno, Amadeu Fabregat no tenia empleats pel que es veu perquè se va fer famós la coneguda anècdota de que, que comentava Fuster, diu, en la llibreria 3 i 4 que van a comprar el, la novel·la d'Amadeu Fabregat es regalen un pollastre. <laughs> Bé, el, el fet és que la literatura és, és un producte eh, sociocultural i no, no ho podem oblidar. Hi ha la biografia, hi ha les relacions eh, familiars, eh, hi ha el món editorial, el circuit, eh, el circuit esquifit d'aquell moment, però hi ha les circumstàncies de la, de la primera batalla de València, hi ha la transició. Eh, clar, tot això és necessari per a comprendre eh, l'obra. I avui s'ha han donat alguna clau també a les preguntes d'Enric Balaguer no? sobre eh, per què eh, canvia radicalment i fa els jerolífics, autènticament jerolífics, i la pedra de Roseta, no? com, com segurament és un acte d'autoafirmació. Hi ha una sèrie d'elements biogràfics sense els quals no, no podem entendre eh, l'evolució d'un autor o una autora, en aquest cas, literari. El, per altra banda, la literatura és un discurs que que degurgita molts discursos, és poliestilística, dins d'una, i sobretot la novel·la, més encara que, que, que la poesia, per exemple, eh, dins d'un text eh, novel·lístic poden aparèixer documents de tot tipus, documents, eh, no sé, de tipus eh, policial o cronístic, penseu en el Crim de Germania o en castellà, la veritat, sobre el cas Osavolta, per exemple, pues, doncs apareixen textos molt diferents. La literatura i, sobretot, la novel·la eh, s'ho menja tot. Eh? I, per tant, hi ha una heterogeneïtat. Hi ha un poliestilisme dins d'un text literari i hi ha un, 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 una diversitat de, de, tipus, de tipus discursius. I, finalment, la que és poli, que m'està intentant donar un poquet de joc, no? el prefix, doncs se pot aplicar eh, també a les funcions. La literatura és un producte cultural molt polifuncional. Aleshores, en el cas de, de Carmelina, la literatura ha tingut una funció didàctica importantíssima i ha tingut una funció educativa i d'educació de les emocions, que és una de les funcions que a vegades no esmentem de la literatura, L'educació de les emocions en el món escolar, en el món dels instituts, i educació lingüística. Eh? Tot això és cert i és important. I el fet que, que una de les seues obres hagi circulat i hagi eh, tingut un, un, un èxit editorial eh, en el sentit que podem parlar així, 3 i 4 no és la Bonpiani, no, pot, no se pot comparar amb una gran editorial internacional, evidentment. Però eh, tot això és, és, és un valor. Mm, a quin gènere pertany? No vull que entrar, perquè a més així pues, doncs, hi ha persones que han discutit molt sobre això, no? que han reflexionat lúcidament, però és que resulta que la literatura és bàsicament híbrida, és poli, i aleshores el, el, eh, una, es tracta d'una memòria novel·lada, es tracta d'una novel·la memorialística, m'és igual. Els gèneres són un referent, però són un referent destinat precisament a ser Eh, hibridat, a ser mesclat, sobretot per les obres més originals, que trenquen esquemes, i això ja apareix en el Quixot o en moltes obres de la, de la, literatura, de literatura universal. Eh, per tant, el, eh, hi ha també el, no sé, els valors de tipus... Eh, perdó, volia dir que no, que, no, que no entraria a debatre aquest tema perquè crec que no, que no val la pena és interessant quan se fa perquè a partir d'aquesta reflexió d'aquesta discussió apareixen idees molt lúcides, clar però és una mescla i, i, i és així, s'ha de definir d'aquesta manera una altra qüestió eh, perdó, i a més avui ha aparegut o ahir, no sé eh, Maria Àngels eh, francès pues, doncs diria això, que si és, eh, no sé si digueres prosa poètica o, o, o poesia en prosa. Eh, poemes en prosa, per a mi no, perquè els poemes en prosa és un gènere molt concret i a més eh, molt... Eh, està format per textos breus aïllats, si no, no és el cas, són massa extensos. Però una prosa poètica sí, perquè té un lirisme molt, molt intens i per tant eh, això sí bueno, i què és una cosa o l'altra? No, la, la literatura ho acull tot, la literatura és un discurs poderosíssim eh, que mescla coses. I avui, a més, pues, es beneficia també de l'aportació de la imatge, de la música, etc etc. que sí. Mm, D'altra banda, eh, hi també, si també ha parlat alguns dels sobre la idea del cànon. El cànon és una idea eh, bueno, que té les seues virtuts, eh, que se va inventar aquell senyor gros i antipàtic que es deia Harold Bloom. Jo conté una anècdota així sí, en el text, no? perquè va vindre a València, només feia que fartar, es va fer anar a les 7 del matí en un microbús a replegar-lo i eh, la letra 3 i 4 va fletar un autobús i uns fotògrafs per anar perquè en aquell moment estava la batalla del Cabanyal, que és quasi el meu barri d'adopció, no? i el Salvem el Cabanyal. I aleshores pues, doncs, el varen voler dur, jo volia que el fotografiaren en el cabanyal i fer... No senyor, no senyor, ell no tenia... Va vi... voler visitar la, la juderia, evidentment, la casa de Lluís Vives, l'únic que li interessava, com a bon jueu, però després diners també, com a bon jueu també, però després ja es va desinteressar de, del tema i ens va fer tornar abans d'arribar al cabanyal. Jo, des d'aquell moment, pues, doncs, l'autor, no la idea del cànon, però l'autor de, de la idea del cànon, pues, doncs, se me va a entravesar. Eh? <laughs> un... Eh, bé, de tota manera, eh, veure, el, el cànon és una idea útil en molts aspectes. Avui se parla molt del cànon escolar. D'acord, evidentment és important, és important dins del poliedrisme de la literatura que s'ensenya i se faça llegir a les escoles eh, i en altres llocs Carmina Sánchez Cotillas. Això és molt, és molt interessant. Però, però, jo em negue a que es visualitzi en matèria de Bretanya simplement, simplement com el cànon escolar. Perquè és molt més que això. Perquè és una obreta no només deliciosa, sinó que és una obreta molt, molt rica en perspectiva. Mm. Bé, no, no, no vull que llegir massa coses d'això, però no és evidentment la Rodoreda Valenciana perquè no va continuar produint, no sé el que haguera fet, però eh, la, la idea d'Iborra, que és el que va batejar, batejar -la com la Rodoreda Valenciana, pues doncs no, va, bueno, no se pot aplicar avui per l'extensió de la seva obra. Però sí que hi ha concomitàncies, òbviament quan eh, hi ha una literatura a vegades que és pròpia de la dona i en això no faig classificacions no sé, de moda sinó que eh, es capta, doncs, per exemple, quan, quan la Rodoreda conta que arriba, que el personatge arriba a la casa i una dona arriba a la casa on està fregant, fent faenes, no? i diu, sí, sempre me trobe eh, tota l'escurada del dia anterior, perquè l'home de la casa pues, doncs, ho ha deixat allà. Per a Això no ho pensa un home, això no ho pensa un home normalment. Avui pot ser perquè molts escurem, però en aquella època no és una perspectiva de la dona, però no parlar de la Mercè Marçal, òbviament, quan explica pues, doncs, no sé, la seva maternitat, eh? com diu que és una cosa tan bèstia, eh? explica el, el naixement de la Eura i diu és com si un tauró, eh? tiburó, un tauró, t'arrenqués una mà i la mà comença a caminar. Això no ho pot pensar un home, i, clar, eh, molts eh, pensem que la literatura escrita per dones no té per què ser millor, ni millor ni pitjor, que l'escrita per homes. Però jo, com a home lector, doncs m'alegre de no perdre'm la meitat de l'experiència de la humanitat en això. Eh? I, per tant, és una cosa que, que enriquix Bé, Matèria Bretanya, eh, per a mi, eh, posa activa el que podien dir una poètica de l'espai. És a dir, no és un no és un conte filosòfic a la manera de d'altres dues obres molt famoses que també han estat a vegades borroses en la frontera entre el que és material per a lectura juvenil i el que és material per a qualsevol tipus de, de lector, que seria Alicia en el País de les Meravelles o El Petit Príncep. Però El Petit Príncep i Alicia també d'alguna manera són contes, contes amplis, filosòfics, eh? no tenen, no tenen una situació geogràfica. En canvi, Carmelina situa això exactament en la seva comarca, en aquesta comarca, perquè és la que va vinculada al seu, a la seva memòria, eh? a la seva, al creixement de la seva, de la seva identitat. Mm és, per tant, un element que se fa universal a partir de la concreció en un, en un espai determinat, perquè els espais, com sap avui tota la geocrítica, i els estudis sobre aquestes coses, Irene Mira pues, doncs, ha treballat molt, no sé ara on està, però per així, sí, allà Magadeta, però Irene ha treballat molt sobre aquesta qüestió de l'espacialitat en, la, en la literatura. Bé, Carmelina eh, situa... Eh, situa absolutament, contextualitza en un espai, aquest espai que era el seu, el seu parcialment, però el, el seu, la infantesa dels, dels somnis. I aleshores eh, jo pensava rellegint, eh, quan vaig escriure això, eh, l'obra en, en un poema de Fuster, que crec que Rivalaquer va comentar una volta, infant que jo era. Eh? O sigui, hi ha un un, una mena de, de, de retrovisor cap a la infantesa, on es mescla la, la ignorància, sobretot per el temps que passa, eh? i al mateix temps es mescla això amb una altra, amb una altra visió del, des del present. Crec que eh, Carmelina fa jugar una màgia que, que, bueno, que no és nova en la literatura, però bueno, per posar un exemple, el eh, eh, Lazarillo de Tormes. Penseu, mm? eh, Lázaro eh, durant molt de temps se va pensar que era l'escriptura d'un pícaro realment, no? Eh, no, Lázaro és un escriptor, encara no està clar del tot qui és l'autor, però eh, possiblement Diego Hurtado de Mendoza, però bé, és igual. La qüestió és igual, qui siga l'autor, no, no mentre no ho sabíem segur, però el, el, eh, el protagonista eh, escriu, és a dir, narra des de l'edat adulta. I aleshores conta la seva visió de quan era criatura i, eh, i, bueno, l'està mirant des del present. Eh, des del present. Des del present en què és un... un Francisco Rico ho va treballar això ja fa molts anys, no? Una novel·la picaresca del punt de vista. Quan eh, l'autor és adult i quan l'autor està sent marit consentit perquè és, està acceptant que la seva dona pues, doncs, tinga unes relacions eh, habituals amb un alciprest, amb un capellà. Res de nou el que passa ara, no? tot això és molt antic. Hi ha un altre capellà que també apareix en algunes veleitats eh, d'afició al, als xiquets. Bé, el, però, clar, el Lazarillo és una obra molt antiga, no? I aleshores no ha desenvolupat tota aquesta màgia que Carmelina posa en la seva obra. Per exemple, entre la figura de la narradora adulta, a més això és el que més em fascina, i el, i el que és la figura de la xiqueta. Amb quina gràcia eh, Carmelina estableix? No, així no és una hibridació, és una, una dinàmica, una interacció entre el que és la narradora adulta i el que és el personatge que ella fou. Eh, xiqueta que vaig ésser d'alguna manera. I eh, això es veu en la perspectiva i es veu en, en l'estil. Quan ahir eh, Víctor parlava d'alguns de, de, de detalls de, de l'estil, de la manera de presentar-ho, eh, eh, Carmelina està posant ingenuïtat, però aquesta ingenuïtat és irònica. És a dir, hi ha una doble lectura. Dic la ironia no en el sentit més eh, corrent d'humor, sinó en el sentit de duplicitat. Hi ha una doble escriptura i una doble lectura. És la dona adulta la que està revisant com era ella rebel quan era xicoteta. Com era rebel. I això explica una miqueta la seva postura final la seva rebel·lia com a dona adulta davant de tots els problemes del seu context en els diversos nivells. Eh? Ella eh, ho explica des de fora i ella conta la ingenuïtat de la xiqueta i d'alguna manera se'n riu. Se'n riu però plora també, perquè clar, no està, una, eh, no està fent història, està fent crònica, eh? la distinció de Walter Benjamin entre la, la crònica i la història, ella està fent crònica, i crònica de la seva vida, Eh? I, per tant, eh, té adherides unes, unes connotacions emocionals extraordinàries. I, per tant, no ho pot presentar d'una manera freda. No és algú que, que en un sentit càustic, analitza el context de l'època. El context de l'època apareix, el context polític. El que passa que, a diferència de valor, per exemple, que presenta eh, més coses, hi ha moltes diferències entre, entre valor i ella, cada un és un, un món, no? però eh, en el sentit de la crònica i la història, valor és una mica més historiador. Valor contextualitza, o valor conta pues, doncs, el, el, eh, no sé, el bombardeix del mercat d'Alacant, de per exemple. Carmelina no conta res d'això, però ja es veu l'escena que ahir es comentava del, de la mare resant el rosari i el pare pues, doncs, eh, enrotllant-se la cigarreta. No? És, un, és una manera de, de denunciar coses, és una manera de veure aquella duplicitat política que, que apareixia en el món. Bé, i vull que acabar, perquè suposa que... Vull que acabar llegint el, el final, no? diríem, la, la, la conclusió, la cloenda. Perquè, bé, bueno, tot això, totes aquestes duplicitats i aquest gènere ella l'hibridissa encara amb un altre, que és l'etnopoètica, amb perdó dels arquebisbres de, de la, temàtica, com el senyor que m'ha presentat abans. No? I és una coartada, és una manera de, de, de dignificar la seva obra. És a dir, la gent eh, a vegades necessita uns precedents, tal com les dones necessiten, les dones escriptores necessiten mares literàries, necessiten una genealogia femenina per a poder escriure certes coses, doncs també, eh, no sé, molts escriptors davant d'una situació... Vicent Andrés Estellers no haguera escrit el Pimentó Torrat i totes aquestes coses sense les sodes elementals de Pablo Neruda, perquè Vicent volia ser un escriptor modern i no volia fer costumisme ni un llibre de cuina, però té les sodes elementals, la oda a la cebolla i tot això de Pablo Neruda, diu, així m'apunte jo, i ara jo defensaré els plats que a mi m'agraden i que m'exciten tant eh, incitants com el pimentó torrat que li produeix l'orgasme, no? metafòricament. El, eh, I no sé, i en altres, en altres casos, pues la rondalla de rondalles, per exemple, de, de Lluís Galiana, no s'haguera pogut descriure sense el referent de, les, eh, de la literatura castellana de l'època, la literatura espanyola, en el moment pues, colonitza la literatura catalana. El rector de Vallfogona pues, imita eh, a Quevedo i el, el, eh, la poesia i el, el Lluís també imita el frare d'on Tinyent, imita també, imita no, diríem, troba una coartada en, en textos de Quevedo i després pues, la Història és un, un altre llibre. Si no s'hagués afectat la literatura castellana, segurament Galiana no s'hauria sentit en la ona de la modernitat. I al troba una coartada. Bé, Carmelina eh, la troba en la i sobretot ho intensifica en la part final. Eh? La part final de l'obra és quan agafa això com a coartada per a dir que soc una autora culta, no estic contant només les meues anècdotes, sinó que agafa una tradició culta però no culta elitista, sinó que tinc la cultura de les coses etnogràfiques. I amb això acabaré. L'escriptura és el mètode que permet aquesta transformació interior, una escriptura que manlleva models a la literatura, i així és on entra en escena la matèria de Bretanya, no el llibre, sinó la matèria artúrica, no? amb els seus personatges mítics i les seues aventures fantàstiques que exciten la imaginació infantil. Més en general, el que amera totes les pàgines del llibre és la tradició etnopoètica, que té un caràcter local en les seues variants, però també una dimensió universal. No? ho saben bé els que treballen a això, que hi ha una enciclopèdia, unes enciclopèdies dels motius que es repeteixen en diverses cultures i en èpoques molt, molt, allunyades. La coltellada de Rotland, com a explicació mítica del tall en la muntanya, el Puig Campana, és tot un emblema d'aquesta mitificació del paisatge. Aquest és el desllorigador, el que es permet desenredar, eh, i per comprendre l'encís que l'obra produeix en els lectors. Mitjançant aquest procediment, les referències costumistes i les anècdotes de la infantesa viscuda assoleixen la categoria de llegenda i transformen en literatura el quadern de memòries. La coartada etnopoètica dilueix l'autobiografisme individual. Les pràctiques mig secretes de la tradició etnogràfica local, per exemple, s'eleven així a la categoria màgica de l'addicció que l'addicció literària els confereix. El producte de la imaginació fervent de la criatura es justifica d'aquesta manera als ulls dels lectors assenyats i deixa de ser una heterodoxia narrativa com la que fa segles escandalitzava la racionalitat dels erasmistes que condenaven la novel·la perquè duia a fantasiejar i això era pecat quan consideraven suspecta de provocar desvaris mentals la pràctica de la fabulació desbordada dels llibres de cavalleries. En aquest sentit, Matèria de Bretanya desafia els cànons de l'època amb una alquímia que esborra les fronteres entre la literatura per a infants i la literatura per a adults, perquè la mirada de Carmelina els encisa a tots amb el seu elixir secret. Gràcies. Sí, sí.